Fa poca estona que ha arrencat la segona etapa de la Volta a Catalunya, amb inici i final a Girona. Fins a 23 equips participen en la 92a edició d'aquesta cursa, que aquest any es preveu molt intensa i igualada. Aficionats, ciclistes i seguidors incondicionals d'aquest esport s'han citat aquest migdia a Fontejau, des d'on s'ha donat el tret de sortida a la segona de les 7 etapes de la Volta a Catalunya d'aquest any. El control de firmes als ciclistes firmant, entre ells el debutant català d'aquest any, Jordi Simón, envoltat de companys d'equip i seguidors que buscaven la foto i l'autògraf amb un dels seus ídols. Tant Simón com la resta dels 184 corredors que participen en la cursa hauran de superar en l'etapa d'avui 2 ports de muntanya importants, el Coll de la Ganga i el dels Àngels. Sortida de la cursa i a la rotonda de Fontejau, Mossos d'Esquadra, aprofitant la repercussió mediàtica de la Volta, han reivindicat la seva situació laboral. Està previst